Bon dia, estem ací al pati que somiem de l'Iesclot del Moro i anem a presentar-vos l'activitat de hip-hop. En què consisteix aquesta activitat? Pues consisteix en ballar diferents estils, no sols hi ha hip-hop, també hi ha urban i altres. Fem balls d'una xica que ens dona classe a nosaltres i pues, ballem al pati i pot apuntar-se qui vulgui. I què tipus de música i de balls feu en general? A veure, segons la música ballem un estil o un altre, però sol ser hip-hop, urban, en cançons més mogudes. Ara anem a veure com ballen. Always had my way, but I forgive my sins, yeah baby that's okay. Jealousy put on me, yeah any feelings way too deep. Jealousy put on me, that's why your mind's up right. Jealousy put on me, yeah any feelings way too deep. Jealousy put on me, that's why your mind's up right. Hi ha que ser expert en ball o saber ballar per a poder anar així? No fa falta perquè és una activitat per a aprendre a ballar i per a divertir-se. I totes vosaltres aneu a ball? Sí, quasi totes anem a ball des de fa anys, des de fa 3 anys, 2 dies a la setmana. Molt bé. Bon, bon,